Què passa, jefs? Com estem? Com esteu? Bueno, el primer de tot, Toni, com has passat el dia? Com has duit aquest Sant Jordi? Jo t'anava a preguntar el mateix. Quant de llibres t'han regalat? No, ja llibres pocs. Jo ningú. Jo no sé aquest, si a final de dia encara me donarà alguna cosa, no? Però no ho crec. Bueno, estem aquí avui. Massa misteri tampoc fa falta, No, perquè teniu el títol i la miniatura. Sí. Però avui mos ha obert les portes de casa seva, des de Bunyola, en Joan Changuito. No fa falta presentació. Molta presentació. Com estàs? Ja bé, i vosaltres? Molt bé. Molt bé. Encantat de ser aquí. Sí. Ja és un plaer poder estar en aquest podcast. M'agrada molt el que fas i estic molt content de ser número 3. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies. És 3, no? Sí. Tercer episodi. És un honor. Bueno, abans de tot, per començar, voldríem començar pels inicis de veres. Com comences tu a fer música o com t'arriba tu la música com a persona, com a Joan, més enllà dels projectes que puguis tenir? Mira, jo ja vaig néixer en una família que la música estava a l'ordre del dia. La música i sobretot el teatre. En el cas de la meva família en general, el que som mon pare i mon mare, ells estaven en gira, amb obres de teatre, mon mare era actriu, i mon pare feia els guions de les obres de teatre. I amb això vaig estar molt ficat a lo que és el món de l'espectacle, i després també tenc cosins i tios que se dedicaven a la música o que tenien els seus grups també, i arrel d'això sempre vaig mamar bastant de tot el que passava al meu voltant. Família d'artistes. Sí, hi ha bastant d'artistes a la meva família, també perquè som molts, tenc una família que som de cosins, ara si no vaig errat són 17 només d'una família, així que sí, som molta gent, i la majoria també sempre estan ficats en projectes i coses, sempre els agrada fer coses relacionades amb l'art i amb l'espectacle sobretot. I tu que començares? Tocant la guitarra, cantant? Perquè segons entenc que ets guitarrista, no és vera? Tu vas estudiar guitarra. Sí, jo vaig començar a estudiar guitarra, em van regalar la meva primera en els 10 anys i en els 11 m'vaig ficar a classes. Per jo, llàstima que he començat tan tard, m'hauria agradat ja començar abans, tenint en compte que estava rodejat sempre d'això, però com que de petit ja anava composant, m'inventava cançons, a l'escola ja me demanaven, amics meus, sobretot els grans, me demanaven que m'inventàs cançons, ja sigui per, ja que sé, ficar-me amb un professor o qualsevol cosa així, evidentment era graciós de la classe, i sempre anava creant coses, no? Sempre anava pensant en què podia fer dins la classe per desbaratar-la, per dir-ho de qualque manera, més que anar aprenent anava en això. Després també, evidentment, estudiava el just necessari per passar, però clar, també era molt petit i m'agradava molt pensar com podia fer l'animació, com podia fer el show a la classe. I després va arribar la meva primera guitarra, en els 11 anys, m'haig apuntar a classes, vaig fer desastres grossos. És dir, al final estudiava poc, hauria d'haver estudiat més, la veritat, guitarra, i no em vaig adonar compte de que realment me podia dedicar a això fins que vaig complir de 9 anys, una cosa així, que dic, hi ha gent que realment viu d'això, a mi també m'agradaria molt poder tocar i poder-hi viure, no? Perquè ho feia només per fer festa, tocava entre amics, tocava, jo que sé, qualsevol festa que hi havia, sempre jo al final acabava tocant la guitarra, saps? I en el final vaig començar a professionalitzar-me amb això. Que guai. I què ve primer? Perquè jo tinc entès que tu estaves en el Circ Bové quan vas començar el projecte de Changuito, però sé que també estaves en els Pirates Pirats, no és vera? Sí, clar. A veure, el primer que va venir, jo estava estudiant teatre a Barcelona, que va ser també on vaig començar a pensar que potser m'interessava més dedicar-me a la música que en el teatre, perquè totes les obres que fèiem sempre tothom me demanava que els hi fes la música, saps? Al final jo me convertia en el músic de les persones que feien les obres de teatre, ja sigui de final de curs o altres coses quan ja estaven començant a professionalitzar-se. I arrel d'això vaig tornar a Mallorca i aquí van començar els Pirates Pirats i ja van començar a cobrar per aquesta feina. Per tant, vaig deixar un poc a part del teatre
i m'he dedicat més a fer música, que també, evidentment, ja com supos, no sé si heu vist Els Pirates qualque vegada, vosaltres? O... Jo era molt menut. Ja me sona, molt però petit. no crec que no t'he vist. Era molt d'espectacle, també. Sí. Molt d'espectacle. Jo record de molt espectacle visual, que anàveu també vestits i això, Norbert? Sí. Era molt xulo. Un barco, també. De fet, entràvem en un barco per darrere el públic. Hi molt d'espectacle, però realment estava més aferrat a lo que seria la música. Per tant, vaig començar aquí a professionalitzar-me amb els Pirates, després també tocava amb el meu cosí Miquel Montaner, teníem un duo que se deia Montaner Duo, tocàvem en els carrers de Palma i entre la nòmina dels Pirates i això vaig començar a poder viure d'això. Després va arribar Sir Bové, també, des cap d'uns anys, i feia un poc el mateix que quan vaig estar estudiant teatre, que era fer les cançons en els artistes que estan damunt l'escenari. Fer-li les cançons en directe. Amb el PlayStation, jo els anava fent un poc el que me demanaven. Aquí més un swing, aquí més aviat, aquí més a poc, ara aquí tira... potser un està tirant... Està tirant el diàbolo per amunt i en el moment que caigui en terra ja està superpreparat per fer un redoble abans i després marcar un cop allà, no? És a dir, totes aquestes coses... Un bon looper. Això amb un looper. Això amb un PlayStation, la guitarra, també duia una bateria, duia molt d'instruments acústics, una melòdica, i en tot això m'anava fent la cançó de cada espectacle. Tot un show. Que guai, sí, que guai. I ara ja xerrant un poc més del grup, de Changuito, jo sempre he tingut la curiositat de on surt el nom de Changuito. El nom de Changuito, mira, jo ja vaig néixer, jo ja era en Changuito. Per sort o per desgràcia, m'han embatiat amb aquest nom aquí a Bunyola, precisament perquè a casa meva mon pare és en Chango, el meu germà gran és l'altre Chango, i per distingir-los això se m'ha quedat Changuito. M'ho deien a l'escola i jo arribava plorant de classe. Digues-li a ma mare, mama, me diuen Changuito. No som en Chango. I ella me deia, i dona, aquest dir-li això, en aquest i l'altre, perquè tothom té els malnoms en el poble, saps? Sí, superbo. I jo, també, tothom té el seu malnoms en el poble, perquè és que Joans, el malnom Joan i Joan n'hi ha molts. I ja poden dir que és el teu malnom. El meu malnom, clar que sí. Sí, Changuito. Què passa? Que després de superar aquest trauma de que me diguessin aquest nom que no m'agradava tant, amb el temps ho vaig assumir, Changuito, m'encanta, i en el final, en el moment que vaig fer el grup Changuito, que era el projecte que duia pensant de feia molt d'anys, tot el temps que estàvem als Pirates, el Sir Bové pensava, he de fer un disc, l'any que ve he de fer un disc, tenia les cançons, tenia les ganes, però no tenia el temps, fins que un dia vaig dir, s'ha acabat. Vaig deixar un poc d'energia, llevar un poc d'energia en els altres projectes i sentar-me en el meu projecte. Ja quan m'acostaven els 30, que digues que si no, no ho faré mai, saps? I va ser quan va sortir Changuito, havia de ser un projecte de cantautor, per això també duia només el meu nom, però com que els músics que ho vaig fer són superamics, la cosa va funcionar molt bé, cada vegada que ens demanaven per fer un concert veiem que podíem ficar qualcú i al final vam convertir Changuito en una festa i és el que és avui, 7 persones damunt l'escenari. Que guai. I bueno, en Changuito tens en Changuito, en Beix anava a dir, perdó, tens el primer èxit, no? El primer gran èxit que te vendré a cercar, amb en Pau de Bon, que també és d'aquí de Bunyola, no, Albert? Sí. I què passa? Arrel de te vendré a cercar, després vareu decidir fer Himne de la roba interior i això, perquè també ho vareu fer junt, no, Albert? No, Himne de la correguda en roba interior va ser abans. De fet, va ser abans de Changuito, jo crec que també va ser un dels detonants de que després jo fes el disc, perquè és una cançó que se m'ha demanat fer per la cursa en roba interior, que és la festa més grossa que tenim dins Bunyola, que se fa en Sant Mateu, i clar, jo vaig ser encantat, varen dir, ha de ser festiu, i no passis pena, per una cançó festiva, i en el coneixement que tenia també dels Pirates i això, que sabia un poc el que funcionava, vaig fer la cançó, li varen demanar a en Pau per cantar-la, això també va ser cosa de l'organització, i en Pau, com que sempre s'implica en les coses del poble, ho va fer encantat, i clar, el que vaig veure que m'ha impactat moltíssim, i me'n recordaré tota la vida, és que jo venia de tocar d'un bolo, justament el dia de la cursa en roba interior, vaig venir a tocar d'un bolo, vaig pujar aquí en aquesta mateixa terrassa i just varen llançar la cançó d'aquesta correguda en roba interior que l'acabaven de treure, just havia sortit un vídeo, i va pujar en Pau a cantar-la, perquè és una cançó que se va fer seva perquè ell va posar la veu, no? I tothom la va cantar. O sigui, jo estava aquí que jo venia a canviar-me, llevar-me la roba per poder sortir i celebrar la festa,
i m'he trobat aquí dalt veient com en Pau estava cantant la cançó i tota la plaça cantant la cançó. I clar, aquest joc que vaig flipar, dic, realment aquest somni que tenen de fer el disc i que la gent canti les meves cançons, ho veig més possible que no antes, que tenia la por de dir no sé si això valdrà la pena, no sé si gastar els temps i els dobbers i tenir tant de mal de cap amb això perquè potser no val la pena. Però després de veure això, evidentment vaig dir, anem a gravar un disc. Que guapo. I després, bueno, traus Beix, te vendré a cercar, que tornem a repetir que èxit, el gran èxit, i ja has dit que simplement de manera genuïna aquest canvi, perquè des de fora sembla que és un canvi tal vegada una mica conscient, de que de voler desformar-te de la música més com a cantautor o més folclòrica, per dir-ho de qualque manera, però has dit que va ser de manera genuïna, no és vera? I simplement va ser que m'imagino que assajant o estant a l'estudi va sortir Milió d'Estrelles i ja va sortir el segon disc més electrònic, no és vera? Ah, sí, claro. Com t'he dit, primer era un projecte de cantautor, tot superfolclòric. Què passa? Que després ens vam donar compte que amb el tema de l'ordenador vam començar també a produir nosaltres amb el meu ordenador a la meva habitació, cosa que no ho varen fer en l'anterior disc. També és que anàvem molt, que no havien gravat mai res professional. Sí que la Corregut en roba interior la vaig gravar també a l'habitació, però la qualitat era bastant entre maqueta i disc, més tirant cap a maqueta, no era molt professional. Un disc que el volia fer que sonés a disc, que se pogués escoltar a Spotify, que sonés a la ràdio i que no hi hagués massa diferència amb els altres artistes, no? I me'n vaig donar compte que en l'ordenador també podia fer coses i va ser on va sorgir Milió d'Estrelles, que és que van començar a experimentar en l'electrònica i a tirar cap endavant. Van ficar un bombó electrònic, un instrument electrònic. Era una cosa que en el principi mos feia por, saps? Perquè estàvem basant nosaltres a fer música real, per dir-ho de qualque manera. El moment que toques l'electrònica, clar, estava com a... Fins i tot, estic xerrant de fa 7 anys, ara ja és super típic aquí, tant a Mallorca com per tot el món, evidentment. Utilitzar l'electrònica està ben vist. Però abans, com que entre músics, era com un poc tema tabú. Fem electrònica, què dius, hombre? Som músics, saps? I en el final van tirar endavant i va funcionar beníssim. Sí que després van tenir les típiques crítiques, vos heu venut, això és supercomercial, això no mola tant, on estan els instruments, però mira el tema, el que ha passat ara, de fet és dels més escoltats. Torn de cercar i Milió d'Estrelles són els més escoltats de Changuito en diferència. I després, clar, després ve Eufòria. També encara poden dir que també és bastant electrònic. Sí, aquí sí que ja va ser, anem a fer l'electrònica que en el final, clar, és que també mos du menys feina, no només és per so que mos mola més a nosaltres, sinó que també perquè menys feina de gravació. No és el mateix haver de gravar tots els instruments que han de sonar en el disc Eufòria, per exemple, que n'hi ha una borrada, que dit sí que a nivell de producció ens vàrem implicar moltíssim i vàrem dedicar moltíssimes hores a que sonés tal com tenien dins el cap, però realment veiem que hi havia instruments, per exemple, com baixos, que els varen gravar de dues maneres. Varen gravar el baix normal, enxufat, baix elèctric, amb en Josep Castell, el nostre baixista, i després també el varen fer amb un baix sintetitzat, o un altre també amb un baix de l'ordenador, el Serum o qualsevol altre programa. I efectivament, escoltant els temes, hi havia temes que sonava millor baix normal i altres temes el baix electrònic. De fet, ara a Bon Rotllo, en el darrer disc, tots els baixos són electrònics. Això mateix, arribam a Bon Rotllo, ja decantats més clarament cap a l'electrònica i fent gala d'ella. I una cosa que ara, quan anaves explicant això dels baixos, això que me venia, com neix una cançó, com neix un disc? Bé, m'imagino que cada cançó és un món, però com neix una cançó? Neix a l'estudi davant el MIDI amb en Josep i tot el grup? Ets tu tot sol que fas un esbós de lletra i la presentes? Quin és el procés compositiu? Cada cançó té el seu procés, cada cançó és un món, però generalment allò se m'ocorre una idea, o una lletra o un estribillo. Sol començar per els estribillos, normalment. Sempre un estribillo i pens... Això mola. Ho gravo en el mòbil i allà se queda. El que passa és que això ho faig tantes vegades que en el moment que hem de fer un disc, miro totes les gravacions que hi ha i potser n'hi ha
100 o 200, saps? I he de triar, aquí vaig triant, a veure quines molen, quines no, i el millor hi ha estribillos que són coses així que són jo tararejant, que ni jo mateix sé que vaig fer. De vegades me despert en la nit i pensant, això ho he de gravar, gravo una melodia en la que he somiat i després veig si m'ho serveix o no, ja li puc posar una lletra, després li faig les estrofes, després quedo amb el grup i mirant quins arreglos se poden trobar perquè soni d'una manera més musical, així que fan que soni més professional i que la gent a l'hora d'escoltar aquesta cançó puguin aprendre coses de música, també saps? No és només fer la cançó, que sigui superpop, que sigui intentar que sigui una cançó, un hit o el que sigui, sinó que també intentam que tingui un valor musical alt, saps? Sempre totes les cançons procurant que tinguin una idea que se pugui transmetre bé, no només que sigui el missatge, sinó també que tinguin valor cultural per la música. I, per exemple, el Milió d'Estrelles va ser aquest procés. Va ser primer, jo se m'ha ocórrer, vaig despertar, quan estava somiant i tenia aquest tema en el cap, vaig despertar i vaig dir això, aquest tema l'he de gravar mateix. Menys mal que em vaig anar a la meva habitació i vaig gravar els acords també, que és important, perquè si no de vegades graves la melodia i dic, però això quins acords eren, saps? Va gravar la melodia i els acords i a partir d'aquí, després un dia tornant de tocar, vaig aturar la carretera, vaig veure les estrelles en la guitarra, vaig dir aquesta melodia és per treure-la ara i fer tota la lletra. I me va anar beníssim perquè totes les estrofes, els ponts i tot se me va venir d'una. No sol passar això. Hi ha temes que venen així i hi ha altres temes que necessiten molt de més procés, però el que és la lletra i la melodia, per sort, m'ha sortit molt fàcil. I després ja el procés de gravació, que hauré dit abans, de produir-lo a casa, d'anar després a gravar a Alquimia Records amb en Jordi Tugueres, que en sóc aquí, fent que soni a disc, i ja està, això és el procés, i després la promoció i tot el rotllo. Podem dir que Milió d'Estrelles ve a partir d'un somni. Sí, molt de més temes, no només això, ja conec molt d'altres músics, i molt de músics ho diuen, que se sol somiar en cançons, i moltes cançons que han funcionat al llarg de la història han estat que el músic l'ha somiat. Yesterday, si no vaig errat, Yesterday d'en McCartney, crec que és que ell se va despertar un dia en la idea i s'hi va posar. Sí, és molt probable, vaja. És que de fet és el moment en què estàs més relaxat, on estàs dormint, i per tant te venen idees i no hi ha res que pugui impedir que aquesta idea te vengui en tota la seva puresa. Jo crec que és això mateix, que no t'estàs... no te censures a tu mateix, no tens cap tipus de limitació. Jo m'ha passat, també jo no he res, no tens res en públic, però sí que escric i compos, i m'ha passat també. I jo crec que és això, que com que no tens cap tipus de límit, la imaginació, fa el que vol. I una cosa, tornant a Bon Rotllo, vaig sentir l'altre dia que deies que el single també havia sortit més manco així, no? Que tu feies voltes per ciutat en el cotxe, no trobaves pàrquing, i d'aquí va néixer. Aquesta que hem de comentar. Mira, aquest tema, curiosament, va passar també lo dels àudios, que tenc en el mòbil 200 àudios, i just de vegades me poso a escoltar-los, i pensament si se m'ocorre una cosa, i just estava escoltant aquests àudios, conduint per Palma, cercant pàrquing, evidentment, i me va venir, duc, mitja hora, fent voltes per Palma, i encara no he trobat aparcament. I dic, perfecte, això me serveix per un tema, és una xorrada, serà un tema secundari del disc, lo típic que fas un tema per passar gustó, per músics i tal, i arrel de cribar m'anava desenvolupant, va venir en Pau Belenguer, que és la bateria de Changuito, a l'estudi, i vàrem estar mirant com podíem fer que sonàs funky, que sonàs bastant guai, vàrem triar un tempo, vàrem triar una bateria també, i després tot l'altre ha sorgit la lletra, evidentment la vaig acabar que tingués sentit, la de moto, bicicleta, moto, també és una cosa que jo li feia a la meva filla mentre ballava, ballo amb ella moltes vegades, que malament tenc que 10 mesos m'encanta ballar amb ella, doncs lligats les cames li faig moto, bicicleta, moto. En Lluís ho estaven xerrant quan venien, perquè me deia lo típic que t'ensenyen a música de petit, que diuen moto, gol, bicicleta, gol. Sempre, perquè me recordaven això, jo també, jo deia moto, gol, bicicleta, gol. Els gols eren les negres i mira, i no anava tan equivocat. És per això, és que moto són les corxeves, bicicleta, les corxeves, i el gol
les negres, no? Moto, bicicleta, gol, gol. I clar, jo jugava amb això amb la meva filla i com que a la vegada estava fent aquesta cançó vaig dir, això em caixa perfecte per començar el tema, saps? Sí, I així se va fer la lletra. I després de Welcome to Mallorca, ja molt basat en Vocifar, no? I ja tot l'altre va sorgir, la música també estava en l'ordenador, vaig anar gravant la guitarra i tal, amb en Jordi Tugueres vam acabar de gravar-ho, i amb els altres músics també vam acabar de fer els arreglos un dia i ja tenim el tema. El que mai pensàvem és que aquest tema se faria tan popular, perquè quan te dic que havia de ser un tema secundari del disc, en cap moment pensàvem que aquest tema, que per nosaltres era una espècie de xorrada per fer riure a la gent, i per nosaltres també passar-nos bé, que musicalment és un estil que molt mola molt, el disco funk que varen fer, no pensaven que tindria aquest èxit per res. Després va venir en Tomeu Penya. Això és el que te volia comentar. Vull dir, de on te va venir la idea amb aquesta cançó col·laborar amb en Tomeu Penya? Això va ser perquè mentre estaven gravant el tros de Welcome to Mallorca, Wonderful Sky, en Jordi Tugores, d'Alquimia Records, aquí on gravam, va dir, aquí molaria ficar qualcú que canti country, perquè aquest tros l'hem de fer country i qualcú canti country. I jo, com que amb en Tomeu ja tenien xerrat de que qualque dia havien de fer un tema junts i tal, vaig pensar, li demanem en Tomeu, que en Tomeu canta country, i a més la temàtica crec que li pot interessar. I li varen mostrar el tema i li va agradar, però com que també li varen donar un poc l'opció de fer el que volgués en el tema, fet el teu també, va dir, m'estim més cantar la primera part. Dic, cap problema, tu ets el rei, tu manes, canta la primera part. I evidentment va fer la part de moto, bicicleta, moto, que ja estava gravada, ja la tenia gravada jo, però bueno, si no grava ell, perfectíssim. I en el moment que el vaig sentir cantant això, en el moment que gravàvem, jo, de veres que se m'ha posat la pell de gallina en el moment que va dir no parking. És que caixa perfectament. No ho havia pensat mai que... Tots els meus amics saben la cançó i el que saben és la part de No Parking. No Parking. En Tomeu Penya, vull dir, és increïble. És fàcil d'aprendre, I també hem de xerrar de videoclip. Home, videoclip, quina locura de videoclip, Que quan m'ho vas dir jo vaig quedar flipant, perquè vaig dir, ostres, tu, jo participar en un videoclip, saps? Antoni i jo vivim plegats i va venir i supercontent. Tu, Lluís, mira això, en Changuito m'ha obert, en Changuito. No, sí, jo vaig flipar. I com n'ets idea també, perquè és que és una cosa que jo no l'havia vist mai, però aquí a Mallorca, al Manco, jo no l'havia vist. Mira, això va ser, primer de tot perquè creien que el tema mereixia un videoclip, tot i que no pensaven que havia de ser senzill, però sí que anava apuntant a poc que havia de ser el senzill principal, perquè gent que li mostrava mos deia aquesta és millor, no, però aquest tema no és tan mainstream, aquest tema per la gent de Palma i qualcun mallorquí li farà gràcia, però no creiem que tindria tant d'èxit. Després va entrar en Tomeu i van dir també, ojo, que si de Tomeu Penya potser també això pot ser més divertit. El moment que va cantar en Tomeu també van dir això està anant molt bé. I després, durant el videoclip, en Tomeu, en el moment que van anar a gravar-lo, també van gravar el seu rodatge dins el seu cotxe. Vaig anar amb el seu cotxe, vaig dir, sap greu, si posa una GoPro, que per cert, també m'agradaria dir que li vaig dir a en Tuco Martín, que és la persona que s'encarrega, juntament amb en Rubén Capilla, dels audiovisuals i les fotos de Changuito, jo li vaig dir, escolta, vine, tio, que en Tomeu Penya mos ha dit que si fer una gravació, el gravàvem passat demà, saps? Com sempre en el darrer moment tot, i hem de fer un videoclip. No sabien ni que havien de fer encara, saps? I hem de fer un videoclip, he pensat de gravar-lo dins el cotxe i que se pasturi per Palma i ja està. I em va dir, tio, no me necesitas, cógete la GoPro, la pones en el cristal y te lo grabas y ya está. I vaig pensar, bueno, pues si en tu que ho diu, així ho van fer, i ja, després va venir tot l'altre. Sí que tenia un poc idea que cadascú havia d'anar dins el seu cotxe, havia d'haver de Changuito, després en Tomeu Penya, i després no, el guai va ser després de gravar en Tomeu Penya, vàrem anar a Changuitos, també vàrem gravar, i vàrem riure tant, m'ho vàrem passar tan bé. Quan jo vaig anar a muntar el vídeo, que per falta de pressupost no teníem ni gent que ho pogués muntar ni res, va dir, bueno, pues ja ho farem nosaltres, en la GoPro, quan estava muntant, va dir, i per què no ficant també altra gent? I vaig pensar, en tu, i després tu m'ho has dit també, sí, jo és que li deim a Norrac, és que quan m'ho vas dir jo vaig dir, clar, jo no tenc cotxe, i vaig dir, qui me pot dur? I vaig pensar en Norrac, i va dir, clar que sí, vull dir, i llavors en Rebassó també, s'has d'anar fent, en Parício, perquè tothom, el trompetista de Changuito,
coneixien a Neus també, havien coincidit diverses vegades, també li va demanar, i després n'Àngela Guiló, que també ja en el món de la faràndula també ja ens coneixem, i en Guasp, que també el coneixíem, que ens havia fet entrevistes, i en Parició, que ens fa les camisetes, per tant, van dir, anem a demanar-los a tots, i a lo millor qualcú ens diu que sí, saps? Bueno, m'ho van dir tots que sí, i a més encara se va ficar més gent que, bueno, quin luxe poder-vos tenir tots, de veres que t'agraïm moltíssim i els agraïm que tots els altres, que en el moment que tothom va dir que sí, vaig anar en el grup, que teníem un assaig i dic, tios, m'ho han dit tots que sí. Sí, hòstia, que guai, no? I dic, sí, és que pinta que no pensaven que aquesta cançó i aquest vídeo pogués ser tan potent, però ara que tenim a tothom, o no només a vosaltres, no també tomeu penya, això, clar. Pot ser una bomba, sí, i efectivament va funcionar molt bé, molt bé, molt bé. I anava a dir que ho vaig veure fa no res, que ho vareu penjar, que antes xerraves que ho vares editar ràpid i això, però és que pots enxerrar, però està nominat el videoclip. Sí, en el Fincat. Sí. Vaig quedar flipat. El Festival Internacional de Cinema en Català, vaja, en el Fincat. Sí, també aquestes coses, és la tercera vegada que m'ho nominen també per un videoclip, però sincerament, havent-ho fet tan ràpid, a més que poden dir, vos vaig cridar 2 dies abans de gravar. Sí. Vos vaig cridar 2 dies abans de gravar, perquè el videoclip havia sortit dilluns i vos vaig cridar divendres per gravar diumenge. Crec que me'l vas dir divendres, diumenge van gravar i va sortir dimarts. I ja me'l posé ja tots el diumenge. Va ser molt bo. A meu escotxo, vos va bé la música, hem de llevar el pengeroll aquest que duim davant, no? L'ambientador i tal, i bueno, va ser molt divertit, ja veus que m'ho vaig passar molt bé. I no pensava que tindria un resultat tan òptim, saps? Perquè, bueno, serà un vídeo més, ens ho passarem bé fent-ho, que és l'important, saps? Serà un vídeo perquè la gent s'ho passi bé també, i jo pensava que això havia de ser l'important, però crec que això també va ser el que va fer que després al final funcionés tan bé i tingués tantes visites i la gent s'ho passat, saps? La cançó, però també la manera en què ho varen fer i que ens varen divertir fent-ho, saps? I ho varen fent tot l'amor i totes les ganes del món, no només jo, sinó que també vaig sentir que vosaltres estàveu allà posant-ho tot, i això al final se transmet. Crec que se transmet molt bé en el videoclip i la gent, el jurat, quan varen veure això, supos que varen entendre que aquest vídeo havia d'anar, que són 10 finalistes, crec que eren 10 o 15 finalistes, que són pocs en tots els vídeos que hi ha. La veritat és que em va sorprendre i per bo, i molt content que m'ho l'hagin agafat. T'imagines que mos donen el primer premi? Seria espectacular. No ho crec, la veritat, però ja només estar allà m'ha paregut superdivertit, que la broma hagi arribat tan lluny. Bueno, menys hi ha sort. Sí, vull dir, jo també el que m'ha sorprendre és que en 2 dies tenia 30.000 visualitzacions a YouTube. Això ja vaig flipar. Tu saps que per un videoclip normal nostre de Changuito, per arribar a això, ens poden trobar un any, tranquil·lament, per arribar a 30-40.000, no sé, ha funcionat molt, molt bé. Tenim vídeos d'eufòria d'abans que estan a 20, 30, una cosa així, saps? En canvi, que bueno, així és de tot, van treure l'intel·ligència artificial, que aquest sí que també va funcionar molt bé, i ara crec que està a 50, una cosa així, no estic segur, però és que aquesta ha anat a una velocitat que flipes. Quina barbaritat. Sí, molt guai, molt contents d'haver vist això. Vosaltres com ho vareu viure? Jo m'ho vaig passar molt bé. Feia calor aquell dia, he de dir, feia bastanta calor, però m'ho vam passar molt bé. I a més tots allà, 5 en el cotxe, en destruir, no sé, va quedar molt guai. Sí. Va ser molt divertit. És molt xulo. És molt xulo. Bueno, jo crec que Mera Manco ja podrien tancar... Podem dir ja la pregunta... Podem posar cremallera. La pregunta que diem a tothom, o no? Exacte, la pregunta que posa cremallera. Què és èxit, o què consideres tu que és èxit? Què és èxit per en Joan Muntaner? Èxit? Setze. Dic, joder, anava a tope, No, què és èxit? Tio. Jo crec que èxit és poder fer el que t'agrada, veure que funciona, que la gent que te rodeja està a gust i en el meu cas, que és una relació entre públic i artista, pues que aquesta relació sigui sana, públic-artista i també en l'equip. Ara mateix jo sí que me sent amb èxit per això, perquè és que tinc un equip increïble
que m'emociona xerrar d'ells i tot, de veure, m'emociona xerrar d'ells perquè cada vegada que fem un bolo, cada vegada que ens posam un projecte nou, ens posam un repte, ho aconseguim i sempre hi ha el típic de buf, no sabem si anirà bé i tal, i al final, quan hem acabat, ens miram i diem, això ha anat de puta mare, saps? És que estic molt content d'ells, tant dels músics, com dels tècnics, com de l'oficina, com tothom que ens acompanya en aquesta aventura de Changuito, saps si tens això, poder-ho fer, passant gust i que te faci feliç a tu i a les persones que te rodegen. Perquè, bé, ara m'ha vengut la pregunta, quants sou? Perquè sou 7 a l'escenari, com has dit, però darrere? Buf, molta gent. Són 7 damunt l'escenari i en gira som 4 persones més que són els nostres tècnics. Després també hi sol haver una persona que s'encarrega de les fotos i els vídeos, na Carol, la meva dona, que també és directora artística i també mos du el vestuari, mos ajuda en el vestuari i tal, en gira, quan pot venir. És a dir, que en gira som entre 11 i 13, normalment. I després també hi ha l'oficina, que són Àngel i 2 o 3 persones més. Després també tenim la discogràfica, que són també unes 4 o 5 persones, i més penya, tio, que me sap greu ara si m'estic deixant qualcú, però en total pot sumar entre 20 i 30 persones tranquil·lament. Bon equipo. Sí. Bon equipo. Super orgullós, un bon equipo i tothom que ho dona tot. Molt content amb ells. Ara me sap greu perquè no vull tampoc allargar de massa, però m'ha vengut una altra pregunta. Que ara que has dit que la teva dona fa feina en tu, com se compagina això de fer feina en la família, amb una criatura damunt que no crec que sigui senzill? Com ho dus en això? Com dus el fet de ser pare? Mira, la veritat és que bé, perquè duia tota la vida mentalitzant-me d'això, saps? Des de que vaig començar a dedicar-me professionalment a la música, que tenia uns 22 anys, vaig pensar que qualque dia també vull tenir una família, saps? No vull ser el típic músic que va a l'aventura i que no té família perquè, jo què sé, no sé. És que realment dona molt de temps, és a dir, requereix molt de temps ser músic i tot el món que t'envolta en la música, tota la indústria musical, si te vols dedicar a això, necessites dedicar-li moltíssim de temps, però moltíssim. I si tens una família, ja ho veia que molt de músics, en el moment que eren pares, deixaven de ser músic o deixaven la família o se divorciaven, dic, per mi jo m'agradaria que no fos així, saps? I hi ha molts d'exemples també, per exemple en Joan Dausà, que entenc que també té la seva família, se dediquen a això, i el mateix Tomeu Penya pues, també té la seva família i tal, i molta més gent que segur que mateix. Pau de Bon també el veus que està en la seva família també ho compagina en sos concerts i molts altres, i clar, ells com a referents també m'han ajudat a dir això és possible fer-ho i ja ho compagin molt bé. És vera que és molt de temps, darrerament amb aquest disc vaig dir el faig i si ha de ser un EP que sigui un EP, era el que teníem acordat, potser seran 4 cançons perquè no m'ho vull estressar tenint una nina, li vull dedicar tot el temps que se mereix, a més que jo també me diverteix moltíssim estar amb ella, pas molt de gust, i va ser així, en el disc en el final van tenir la sort de que van poder fer 10 cançons i ha estat un disc, però també anàvem en plan de tranquils, saps? No m'ho volia pegar l'estressada que m'he pegat a altres vegades, per sort ja era el quart disc, tenia experiència i ha pogut sortir endavant. I bueno, com que na Carol també està ficada dins el projecte, també ho van xerrar, ho fem, el disc, nou espectacle, nova gira, o no ho fem, i va dir, vinga va, anem a tirar-ho endavant, podem fer-ho, i així ha estat. I la nina de vegades també ven al concert, de fet mos acompanya per tot. Que guai, que guapo. I ara sí que sí, posant cremallera. Ara ja passam a la part un poc més dinàmica, la part ràpida. Bé, tenim 4 o 3, havien dit. 3, no? O 4? 3 que seran 4, jo crec. Però bueno, això és la meva secció, o no? Sí, pot començar. Jo tinc una secció, Antoni en té una altra. I nosaltres, la meva és complicada. Jo, per exemple, personalment, si me tocàs a jo estar en la teva posició, no sabria mai què contestar. Clar, per això la fas. Per això la demanes. Per això la demanes. Que és bàsicament fer un top 3. Per això dic que pot ser complicat. Per començar, quins són els teus... Quins faries de top 3 d'instruments? D'instruments? El número 1, Django Reinhardt, no sé si el coneixeu. Era un guitarrista, ja no està aquí, malauradament.
que va ser dels primers que varen començar a tocar gypsy jazz i va ser un poc el qui ho va donar a conèixer. I per què és el primer? Pues perquè només tocaven 2 dits. Ha estat un dels millors guitarristes de la història i només tenia 2 dits, perquè se va cremar la mà i se li va quedar un munyó a la resta de mà. Per tant, aquest tio per jo és un ídol, l'he escoltat moltíssim. Guitarrista que m'he escoltat en diferència. Ostres. I per tant, guitarrista. Sí, un guitarrista. Guitarra. I això, si haguessis de fer el que són instruments com a tal... Ah, perdó, pensava d'instrumentista. No, és tot 3 de persones que tocaven instruments. He anat aquí... És que jo dic, ara no sé, perquè després... Bé, da igual. Però atura, si vol. No, pensa. No, perquè la història està xula, la història està interessant, jo no la coneixia. Això, quins són els tots 3 instruments, objecte material, sí. Bueno, jo crec que, evidentment, la guitarra, en primer lloc, diré, en segon, la veu, i en tercer... No ho sé, tio. No sé quin dir tercer. En tercer diré el teclat. El teclat, sí, el teclat. Que se poden fer moltes coses amb el teclat. Són 3 bons instruments. Per composar a vegades me serveix. Són 3 bons instruments. Sí, molt típics, Bueno, ara d'aquesta la pròxima ja me n'has contestat una. Sí. Els top 3 artistes, fa tenir en compte ni disciplina artística ni si són vius o morts. Això, quins serien els teus top 3 artistes? Django Reinhardt, Django és primer. que és un tio que tocava en 2 dits, que se va cremar. Ara fem el loop. Després podria dir d'artista, pues, Michael Jackson, diria Michael Jackson, que típic, perquè és un tio que mira com va canviar el món de la música, l'espectacle que te fotia en els escenaris, no? I a més que era una persona, bueno, per això tu el veus allà, com tractaven els fans, com tractava també en els músics, en els seus músics, era un amor, el tio. I en tercer lloc diré un en català, Ocre Gràcies. Sempre crec que els tios tenen un nivell que cada vegada que treuen un disc eclipsen tot l'altre. És que tenen un estilazo, tio. De composició, de producció, de directe, fan tot perfecte, tio. Escoltes allò i dius que no sé com se pot fer millor, saps? Que bé. I bueno, ara per acabar la meva secció, top 3 cançons en general. Top 3 cançons en general. La primera, When You're Smiling, potser no és molt coneguda, és un estàndard de jazz. La segona, Aleluia de Leonard Cohen, també per la composició, me flipa. I la tercera, Tic-tac. Ai, són poques, per triar, tio. Saps com greu? Vinga, direm These Days d'en Bon Jovi. És una que va marcar la meva adolescència. I aquesta potser no sé si ho podràs fer, però si haguessis de triar les teves cançons, les cançons d'en Changuito, quines serien els teus top 3? El tenc clar, Ah, sí? El tenc clar. Claríssim. Primer, Gas, que és un tema que no s'ha fet molt famós ni molt conegut, però vostè que van passar de fer-lo, va. Ho escoltaven de camí. Ja te l'he posat en Lluís. Sí, ara de camí l'escolta. Escolta-la. M'agrada, tio. Que escolteu bona música. No, però perquè aquest tema, tio, musicalment li té molt de pressi. Un tema que m'agrada de Changuito en diferència. El segon, diria Tot, la cançó de Tot, també del disc Eufòria. I el tercer, pues... Fem voltes per Palma, diré. Per què no? Fem voltes de publicitat. I també perquè és vera que vaig passar molt de gust de fer-lo i de tocar-lo. Un tema que m'agrada molt. Super. Bueno, i doncs ara ja me toca jo fer la meva secció, que és preguntes ràpides. Ai. Et has de contestar el més ràpid que puguis. Va que xuta Speed Up Version. Speed Up Version, exacte. Ja tenc aquí la llibreta, a veure si ho puc llegir. Bé, comencem, Sí. Estudi o escenari? Comença és difícil, no? Vinga, diré estudi. Lloc somiat on tocar? A Formentera, en Changuito. Plat mallorquí preferit? Pa amb oli. Lo més surrealista que t'hagi passat a un concert? El més surrealista que m'hagi passat a un concert. Alguna anècdota? Mira, sí, en contaré una. En contaré com va passar que estàvem a l'Índia de gira en Montaner Duo, que és el duo que vos he xerrat abans, que tocàvem pel carrer, just vàrem entrar a un festival de l'Índia i
i abans de tocar, era un teatre, vale? Estàvem en un teatre i estava ple de gent, perquè just havia tocat un altre grup, vàrem entrar nosaltres i allà pues, no feien canvi ni res, la gent estava allà asseguda, nosaltres vàrem entrar, estàvem muntant les nostres coses i varen aixecar una estora que tenien que ocupava gairebé tot l'escenari entre, jo que sé, potser 20 persones i varen començar a fer expulsar-la, però va crear ja una quantitat de pols que no te pots fer una idea. No hi veiem, t'ho juro que no hi veiem. Hi havia potser 200 persones allà assegudes que no deien res, estaven allà amb tota la pols i se varen quedar, marrons, és a dir, marrons, ja de pell són marrons però se van quedar blancs, saps? De la polsada que hi havia, nosaltres dos estàvem flipant, dic, que acaba de passar, tio, i el públic però a tope, i un públic entregadíssim, s'ho varen passar beníssim, però si no, m'ho va sorprendre molt aquest canvi de cultura, que clar, això ho fas aquí, supos que la gent s'hagués queixat, però va ser molt graciós. Màquina de fum manual, ara ho estava pensant, màquina de fum manual. És que durant, en Miquel m'ho va dir, m'ho diu, és que veies els llums, que és que, vamos, pareixia allò que estaven dins un nigul. Després, si poguessis xerrar amb un objecte inanimat, quin seria? Quina pregunta més bona. És que són per reflexionar, aquestes preguntes. Amb unes deportives, unes sabates esportives. Per saber fins... Si ho passa malament, segons... No sé, si ho passa malament cada vegada que el trepitgen, quina persona, quin esport li agrada més. Se pot tenir moltes converses, no?, amb una sabata. Pa blanc o moreno? Moreno. Llibre o rosa? Avui que és... Llibre o rosa? O rosa. Llibre. Si poguessis... Aquesta l'he apuntat. Si poguessis ser una persona que no ets tu, quina series per un dia? Leo Bassi. Molt bona resposta. I fins aquí les preguntes ràpides. Sí, exacte, i ara ja sí per acabar de bona i de veres. La primera de tot, moltíssimes gràcies un altre Pip per obrir moltes portes de Cateva. Moltíssimes gràcies per haver-nos volgut. Si no seguiu o escolteu el Changuito, ja sabeu. Spotify, per tot. I som per tot. I en altres també. En altres també. Instagram, TikTok, YouTube, Spotify. Això, si tens noves dates o qualque cosa que vulguis promocionar, ara és el moment. Tocant dia 27 d'abril a Menorca, en el Far del Truig, en el Lago Festival, i després també tocam a Capdepera. Saps el dia tu? Dia... Sé que és per Mercat Medieval. De fet, això és exclusiu, encara no ha sortit. L'Ajuntament ha de dir que tenim exclusiva. I del dia 18 de maig. 18 de maig. 18 de maig a Capdepera, i després també n'he de dir un altre de Menorca, que és de la presentació, que és dia 7 de juny. També a Ciutadella, aquesta vegada. Super. I Bé, sempre mos oblidem de la pregunta. Ja t'anava a dir també. Sempre mos oblidem de la pregunta, però és a quin convidat t'agradaria veure en el següent episodi? Ja pot ser músic. Antonio Peña. Antonio Peña. Ostres, ojalà, Tomeu, ojalà. Cada pic el nivell està més... Sí, tio, vamos. Ojalà. I de res, moltíssimes gràcies, Joan. Moltes gràcies si heu arribat fins aquí, si no vos heu avorrit de... Si heu arribat fins aquí, comentau bon rotllo en els comentaris. Els reals comentau bon rotllo. A menys qui són els que escolten l'episodi d'Alta Baix. Poden ser engagement. I de res, això és tot. Moltíssimes gràcies. Molt ben prest, més prest que tard. Adéu. Adéu. Adéu.